En Graner tenemos claro el significado de nuestro nombre y queremos que tú también lo sepas. Tanto mi equipo como yo sentimos recompensado nuestro esfuerzo. Des d'avui, la policia local de Sant Andreu de la Barca compta amb dos vehicles nous que s'incorporen a la seva flota. Jo crec que és un canvi substancial que ha de tenir com a objectiu el facilitar el que facin la seva feina amb el màxim de confortabilitat. Uns vehicles respectuosos amb el medi ambient. Bueno, són vehicles híbrids i, per tant, a part de ser un mitjà nou que es posa a disposició de la policia perquè puguin fer millor la seva feina, és un element de sostenibilitat. La policia local de Sant Andreu de la Barca ja fa anys que té en la seva dotació policial un vehicle totalment elèctric. Ja hem tingut vehicles elèctrics, alguns elèctrics totalment i altres doncs, també híbrids. El que passa és que, clar, eren de les primeres generacions, ara això és una altra història. Amb dos vehicles, els incorporats a partir d'avui, s'actualitzen tecnològicament. Denúncies amb un ordinador al cotxe, tenen després també el DEA incorporat, tenen un embú, tenen mascaretes per si han d'actuar en un lloc en el que hi hagi fum. Dos nous cotxes patrulla 4x4 que ja són operatius.